Di, hola, di, hola, com esteu? Esteu bé? Esteu gaudint de les... Que l'altre també vol vindre? Ara vine, a veure si ve. Vine, Neko, vine, corre. No, només vol Lupo, a que sí? Bueno, esteu passant-lo bé a casa? Esteu fent les activitats? Jo així estic, fent el que puc, per a que vosaltres esteu bé i bueno, pues entre tots anem a fer cosetes, no? Mira, a veure, mira, espereu. Mireu, espereu, Mira. Anda. Què ha passat? És el mateix? És el mateix? No, este és més xiconino, perquè és una gossa i té una poteta de color marró i una altra de color blanc. I també té per ací blanc. I ella es diu Noa. Com la germana d'Arnau. Sí. Anem a veure. Mira, a veure. I este d'ací es diu Neko. I sabeu el que li passa? Com a molts de nosaltres, que som nerviosos. A que sí? Algú de vosaltres està nerviós ara? Qui? Mireu el que fa. Jo no, però ell no pot estar aquí. Mira, jo sé d'un xiquet de la meva classe i d'un altre i d'alguna xicona que també necessiten estar sempre pressa, fent coses. Mireu-lo, no para. A veure, Neko, di, hola, vaig a estar tranquil. Fixeu-vos bé, com es maneja. I no para. Això ens passa a tots, Cadascú té una manera de ser. Fixeu-vos bé ara, Lupo. Vine, Lupo. Vine. Lupo és tranquil·let. Mireu. A que sí? Gordo, jo li dic gordo. Viola és tranquil, sempre està en calma, és molt bo, però a vegades també es despista. I cadascú de nosaltres tenim una qualitat. Quina és la teua? Jo t'he dit les qualitats que tenen els meus gossets. Per exemple, Noa és molt sabuda i li agrada molt vigilar i observar. Lupo sempre està fent amics i li paren pel carrer, mireu, vol saludar. I li paren pel carrer i tot. I Neko no para. Jo li dic que el destartalat. I tu què eres? A veure, quin don tens? Perquè ara estem dient que hi ha molts herois, com per exemple els metges, no? Que estan cuidant de totes les persones que estan agafant el coronavirus, les persones que estan rentant la ciutat i que la repleguen, les que estan a Mercadona i a Consum o a les tendes del barri. Chico! Però vosaltres també sou uns superherois. Me digueu en quina cosa destaqueu? Jo tinc el meu poder també. Un dia vos lo diré. Ara vos toca a vosaltres. Adeu!